I a la contraportada torna l'actualitat política, en aquest cas per repassar aquest inici de curs polític, i avui és el torn de fer-ho amb Esquerra Republicana, i ens acompanya Gemma Aristoi, que és portaveu adjunta del grup municipal. Hola, Gemma. Hola, molt bon dia. Com deia, hem iniciat el curs dels infants han començat ja a les escoles, i també ha començat l'activitat política a la ciutat. Com ha estat aquest inici de curs polític? La veritat és que l'hem començat amb moltes ganes, que venim amb les piles ben carregades i amb la voluntat d'atendre a tota la ciutadania amb totes aquelles necessitats que ens han anat exposant ja també al llarg d'aquests dos darrers anys, amb la pandèmia pel mig, no ens n'oblidem, i amb aquesta mirada a resoldre aquestes qüestions que potser ens sonen més i que ens afecten a totes i tots, com podria ser, per exemple, la necessitat d'una millora en el servei de recollida d'escombraries, no? Que és una de les qüestions que ens han anat reclamant i sonant, la necessitat també d'aquesta mirada de millora i de qualitat també en tot el que són parcs i jardins i totes aquestes qüestions que sempre ens estan reclamant. És moment també de preguntar objectius de cara al curs. Sempre quan comencem el curs ens posem uns objectius. No sé si des d'Esquerra Republicana els us heu posat. Sí que és veritat que sempre heu dit en aquest mandat que era el tema de l'habitatge. Entenc que per aquest curs l'habitatge segueix sent primordial. Exacte. Teníem tres objectius com màxims, no? I és amb aquesta mirada de la necessitat de l'habitatge, que és una qüestió que va molt més enllà del propi municipi, però sí que és veritat que podem fer algunes actuacions a nivell d'habitatge. De fet, ja n'hem fet algunes, no? Com seria aquesta visualització de l'Oficina Local d'Habitatge, que també aquests darrers dos anys la vam situar en un altre punt. Vam incorporar un servei de mediació amb la voluntat que continuï per garantir aquest dret, no? Que és l'habitatge en aquesta ciutat i arreu del món, no? però específicament aquí al municipi amb aquesta mirada. Tenim molts deures i malgrat fem a vegades mirades com de curs, la cosa ha d'anar més enllà, no? I hem de fer també mirada a llarg termini. I d'aquí doncs, que hi hagi una previsió també d'anar molt més enllà d'aquest pla que hi havia a promoure 2030 i s'està avaluant, s'està analitzant per veure de quina manera podem anar continuant més enllà del 2030, que com aquell qui diu el tenim aquí al costat, i amb aquesta visió doncs, de creixement i garantia de possibilitats de tenir habitatge públic i que sigui assequible. Un dels grans anuncis que vau fer des del govern el curs passat va ser precisament aquest recull centre que va generar molts comentaris. Ara la cosa està molt tranquil·la, però segueix sent una aposta del govern i concretament d'Esquerra Republicana, recull centre? És una de les opcions que sí que hem anat treballant, no? La possibilitat que en un terreny que era únicament empresarial passi a ser també d'ús i de... Bueno, que ens garanteixi aquests espais perquè hi hagi habitatge públic, que parlem d'uns 61 habitatges, i a més equipaments, a més espais públics, per justament generar aquesta convivència, no? Que també caldrà amb aquests nous habitatges i amb aquests altres comerços i totes les instal·lacions que s'hi generin. Gemma, pare, avui vens com a portaveu adjunta d'Esquerra Republicana a Sant Cugat, però també ets regidora de Salut a l'Ajuntament de Sant Cugat. Perquè fa el tema de salut, sanitat, hi ha molts deures aquí. Mireu, actualment, amb tota la pandèmia, per exemple, que amb tota la qüestió més específica de la Covid, podem estar una mica més tranquils. Més tranquils no vol dir que ens relaxem del tot. I ja sabeu que el Departament de Salut ens va insistint en totes aquestes qüestions, en aquestes limitacions, i a vegades ens costa, però és important que continuem perquè hem guanyat molt amb aquesta convivència. Es tracta de mantenir-la, no de perdre-la, no? Doncs, amb aquesta responsabilitat que hem tingut fins ara, jo crec que és el que hem de continuar fent. Amb altres qüestions, doncs sí que tenim deures, i aprofito que m'has fet aquesta pregunta, tenim deures amb tot el que és l'àmbit i la mirada més de salut mental i de benestar emocional. És una qüestió que potser ens quedava com més reduïda, la pandèmia ho ha fet reviure, no? I ens ho ha fet sensibilització a tots i totes, i amb aquesta qüestió doncs, sí que ens estem posant. Estem acompanyant els instituts, per exemple, que són un punt que
que han viscut i ens han demanat ajuda per veure de quina manera poden acompanyar els adolescents i a les famílies per justament generar aquest benestar emocional. I a partir d'aquí doncs, continuarem treballant, que ja tenim unes línies d'actuació, però si em permeteu ho guardarem per quan tinguem una mica més estructurat i enllestit doncs, tot aquest pla amb aquesta mirada més de salut. Un d'aquests deures també, en aquest cas d'Esquerra Republicana, pel que fa al tema salut, és que els caps de la Floresta i les Planes reobrin al 100%. Sí, és una de les qüestions que hem reclamat també al departament, que ja fa mesos que estem insistint. I l'última notícia, diguéssim, era que ja estan acabant de programar de quina manera s'obriran i que no ens n'anirem gaire enllà en el temps. Per tant, sembla que aviat tindrem aquesta reobertura també aprofito per traslladar, que era una qüestió que preocupava molt el departament i també el veïnat, no? Però que s'obrin amb les màximes condicions que tenien abans de la pandèmia. No? I aquesta és la reivindicació que hem fet des de l'Ajuntament cap al departament, i el departament penso que l'ha recollit per les últimes notícies que tinc. Per tant, sembla que aviat tindrem aquesta obertura dels dos consultoris de la Floresta i de les Planes. Serà una bona notícia, sí, eh? Sí, i tant. El dilluns dia 20 hi ha el primer ple d'aquest curs polític, un ple que, com sempre, podeu seguir per Televisió Sant Cugat. I un dels punts calents és el tema de l'aeroport, que es trasllada també aquí a Sant Cugat amb una moció que ha fet a l'Assemblea del Clima i que la porta al plenari a la CUP. Quina és la posició d'Esquerra Republicana de Sant Cugat respecte al tema de l'aeroport? Malgrat és una qüestió que no ens afecta directament, no? O sembla que no ens afecta directament a nivell municipal, sí que hi ha una qüestió que nosaltres tenim molt present, que és aquesta emergència climàtica, i d'aquí doncs, que prenem aquest posicionament. No? El posicionament d'Esquerra és que aquest aeroport que realment com a país necessitem i ha de ser amb les millors condicions que es puguin, no té per què passar que repercuteixi en un espai natural que està protegit, no? I que la Unió Europea ha indicat que hem de protegir al màxim. Alguns diuen que és insignificant, el que sigui. Actualment aquestes són les condicions i el posicionament d'Esquerra és evident que hem de millorar les connexions que tenim amb l'aeroport, però no té per què passar per aquesta ampliació. No? Podem fer moltíssimes altres actuacions, o sigui, per exemple, unes connexions amb vies de tren o de ferrocarril que connectin amb altres aeroports, podria ser una millora, no?, amb tota aquesta xarxa ferroviària que connectin també amb les ciutats, fins i tot una optimització dels recursos que existeixen actualment, no?, a l'aeroport, amb la qual cosa el posicionament d'Esquerra Sant Cugat i també penso pel que hem anat sentint, no?, a nivell nacional, és que hem de preservar aquest espai natural alhora que donem les millors infraestructures possibles per a aquest aeroport que és el de Barcelona. Us sumareu a la moció que presentarà la CUP? Sí. Votareu a favor? Sí, serà així, sí, sí. De fet, hem fet una crida fins i tot perquè la ciutadania s'apunti i assumi a la manifestació que hi haurà aquest diumenge, amb la qual cosa, doncs, sí, és una preocupació, com deia, no?, a nivell de municipi. Teníem aquesta necessitat de posar damunt de la taula l'emergència climàtica. Això també passa per de quina manera fem aquests creixements. L'aeroport ha de ser important pel país, però no pot passar per la destrossa, diguéssim, aquests espais naturals, com deia, caracteritzats així per la Unió Europea. Una altra moció, en aquest cas serà institucional, anirà sobre l'amiant. Diu que un nou pla de retirada d'elements amb amiant a la ciutat. Ens hem de preocupar? Bé, a veure, és un aspecte que repercuteix en la salut, per tant entenc que hi hagi part de preocupació. Certament no som una ciutat que tinguem grandíssimes quantitats com pot passar a altres municipis. Val? Per tant, primer una mica de tranquil·litat. De totes maneres és cert que és un material que sabem que hi ha estudis i que ens han explicat, no?, doncs que repercuteix en la salut de les persones, amb la qual cosa doncs nosaltres hem fet alguna esmena amb la voluntat doncs, de fer aterrar una mica amb la realitat que tenim al municipi. Val? És cert que hi ha amiant, no és un material que sigui superabundant a les construccions, però sí que tenim la possibilitat de fer aquesta millora. La qual cosa, més enllà de nosaltres instal·lar la Generalitat o de nosaltres amb totes les noves obres o totes les noves instal·lacions que es puguin anar fent, evidentment eliminar aquest material, és cert que també tenim la tasca d'incentivar que hi hagi aquesta substitució de l'amiant que existeix actualment, potser amb teulades, potser amb canalitzacions d'aigua o amb altres estructures, i tenim aquesta possibilitat també de
motivar i incentivar doncs, que hi hagi empreses, que hi hagi particulars que vagin fent aquesta substitució, no? I amb aquesta mirada doncs, de tranquil·litat, però alhora de, sí que és un aspecte que podem anar millorant, evidentment, doncs bueno, que serà institucional aquesta moció, perquè estem al final tots d'acord, no? Estem posant molt també en valor doncs, aquesta salut que ens afecta a totes i tots i la preserva al màxim, per tant, hem anat per aquí. La competència de treure aquest amiant, per tant, és de la Generalitat? A nivell de... Bé, és de totes i tots al final, eh? També seria dels particulars que fan les construccions, però sí que és cert que aquesta substitució, doncs, si la fem acompanyats, diguéssim, de la institució màxima del país, no? Que és la Generalitat, doncs estructurarà una mica més enllà del que és el municipi i ens donarà més eines i sí, podrem estructurar molt més doncs, aquesta substitució dels materials. Els santcugatencs i santcugatenques que ens estiguin veient i aquests dies hagin anat al CAP de Sant Cugat veuran que ja no poden aparcar en el pàrquing que hi havia davant del CAP, està tancat. L'Ajuntament ho van dir que era un requeriment de la propietat, la propietat ha explicat a Televisió Sant Cugat que ells no han obligat a res, sinó que ha sigut el propi Ajuntament, perquè aquest nou govern, en el qual formeu vosaltres Esquerra Republicana, es va trencar un acord amb els propietaris que ja havien signat o mig signat amb l'anterior govern. Quin és el posicionament d'Esquerra Republicana respecte al que està passant amb aquell pàrquing? Bé, és evident que hi ha una diferència de posicions i el primer que farem a Esquerra doncs, és preservar que hi hagi aquest diàleg, no? aquesta entesa. És cert que vam rebre un requeriment i a partir d'aquí doncs, el que hem fet com a Ajuntament és retirem-nos si realment la propietat no és el que desitja. Potser els propietaris com a tal no ho saben del cert, a l'Ajuntament hi ha un requeriment i nosaltres hem complert amb el que indicava aquest requeriment. Què hem fet? Sortir d'aquest espai i a partir d'aquí doncs, continuem amb el diàleg per veure si aconseguim aquesta entesa. És cert que és un punt que possibilitava l'aparcament, però el que hem fet a banda de retirar-nos és totes aquestes places d'aparcament que estaven reservades per anar al CAP, les hem traslladat al carrer que hi ha al costat del CAP, amb la qual cosa qualsevol persona que vol anar al CAP o que necessita anar-hi tindrà aquests espais, aquestes places vermelles que eren justament per les persones que s'adreçaven allà. I també hem fet la substitució de les zones que hi havia de zona blava, el mateix en aquell carrer, perquè possibilitem aquesta rotació potser dels aparcaments. Com deia, diàleg i alhora, doncs, la voluntat és procurar aconseguir que hi hagi una entesa per quin ús fem d'aquell espai i, bueno, malgrat ser privat, doncs, a veure de quina manera podem arribar a aquesta entesa i a aquest acord. Aquesta zona blava, per això, s'ha tret de zona blanca, és a dir, que s'ha passat de zona gratuïta a zona de pagament. Sí, és aquesta substitució que hem hagut de fer perquè estàvem en un lloc on no es complia tot el que requerien, no? I d'aquí doncs, que hem pres aquesta actuació amb la voluntat, com dèiem, de mantenir almenys les zones de vermelles per les persones que anen al CAP i les braves, sí, les hem mantingut. Anem a parlar d'un tema ja que ens afecta, és més nacional, no tant santcugatenc, que és aquesta taula de diàleg. Com veieu Esquerra Republicana, aquesta taula de diàleg? Acabarà bé, acabarà malament, com ho veieu? Home, hem de pensar que acabarà bé, perquè aquesta és la voluntat, no? Ens hem assegut, hem aconseguit aquell objectiu que ja fa tants anys que reclamàvem i és seure a l'Estat per parlar. No? I aquí, doncs, amb aquesta posició de govern a govern, que tant hem anat sentint aquests darrers dies, doncs ho hem aconseguit. Per tant, és un triomf de l'independentisme. Contents i amb la, bueno, amb la intenció, ja veieu que tothom està empenyent perquè aquesta taula de negociació funcioni. Com heu vist per això l'actitud de Junts? Bé, aquí cadascun actua de la millor manera que pot. És cert que, com plantejàvem, també plantejava Junts, que era una taula on havíem de seure el govern espanyol amb el govern català i d'aquí doncs, que hi hagi hagut doncs, aquests mals entesos o picabaralles, o diguem-li com vulguem, però sí que s'hi han assegut, al final, representants del govern de Catalunya. Una qual cosa hem fet govern a govern, esperem que més endavant s'hi sumin, perquè no podem perdre'ns no, doncs, aquesta cohesió que existeix en el govern de la Generalitat, no pot deixar d'existir també en aquesta taula de negociació, on de ser-hi. Per tant, doncs, amb la voluntat d'arribar a aquesta entesa, a aquest acord, i que també hi siguin. Sou optimistes. I tant. Amb la primera no podem perdre l'esperança, no? Portem molts anys de reivindicació, de manifestació, fins i tot, no? Hem patit molta repressió
i ara no podem llançar la tovallola a primera canvi, continuarem amb aquest camí i tant. Sobre el tema de... també aquí a Sant Cugat s'ha parlat, a la Carmela Fortuny, la portaveu de Junts per Sant Cugat, explicava l'altre dia que els tres partits sobiranistes que hi ha actualment al consistori, la CUP, Junts i vosaltres, Esquerra Republicana, no us poseu d'acord a l'hora de fer un text en record de l'1 d'octubre. Això és cert, Gemma? Bé, ella ho ha dit, per tant, tindrà part de sensació que és així, no? Jo el que sí que voldria matisar és que no hi ha hagut cap proposta de text com a tal, hi ha hagut una voluntat de podríem fer, diguéssim, i a partir d'aquí el podríem fer, el compartim tots, no? Va ser una jornada importantíssima per l'independentisme i pel no independentisme, perquè al final qui no és independentista també podia dir que no, però de totes maneres amb aquesta mirada més dels partits independentistes tenim posicionaments diferents, però ja us dic que no hi havia una proposta inicial com per començar a treballar, no? Hi havia una voluntat i a partir d'aquí és veritat que no s'ha avançat amb aquesta voluntat, eh? No s'ha materialitzat. Per tant, no hi ha acord, bueno, amb una part sí que estem d'acord i amb el que no hem arribat a tenir ni proposta, diguéssim, ha estat amb text. Per tant, podríem dir que tot és veritat alhora, no? Queden menys de 15 dies per l'1 d'octubre. Sí. Hi haurà text al final? Mira, no, això sí que no t'ho sé dir. El que sí que és clar és que aquesta jornada, com deia, va ser important per... Al final va molt més enllà dels partits. Va ser importantíssima per les entitats, per les persones a títol individual. Va ser un triomf també, jo penso, per l'independentisme i vam fer possible aquest referèndum, no? Que encara ens queda feina per fer, que encara continuarem treballant perquè sigui definitiu. Ara anem a deixar el tema de la política per acabar aquesta entrevista, perquè fa poc hem sabut que els castellers poden tornar a plaça i trec aquest tema perquè Gemma Aristoi és castellera de Sant Cugat, ha estat fins i tot presidenta dels Gausac, sí. Per tant, entenc que estàs contenta, no? Home, i tant, ho estàvem desitjant totes i tots i hem vist també situacions una mica conflictives al llarg d'aquests darrers mesos amb altres colles, però bueno, s'ha arribat a aconseguir doncs, aquest protocol que fa possible la reactivació de l'activitat castellera, que era, us diria que sí, definitivament era l'únic col·lectiu de cultura popular i tradicional que no havíem pogut reprendre l'activitat amb les condicions que necessitem, no? Amb la qual cosa estem de celebració, estem amb aquestes ganes de que puguem tornar a anar a la Sala Canigó per fer aquests assajos i sobretot aquesta represa de contacte social i de vida amb l'entitat, que això ens enriqueix moltíssim. Et tornarem a veure a plaça? Oh, espero que sí. Sí, si les condicions sanitàries ho permeten i tant, tenim moltes ganes. Bueno, jo individualment, però també em consta que hi ha molta gent a la colla que té moltes ganes de, com deia, de reprendre aquests assajos. Tenim molta feina a fer, aquesta parada passa factura, com dèiem, amb la canalla, per exemple, que han crescut i haurem de veure de quina manera generem aquesta il·lusió i aquestes ganes de reprendre l'activitat castellera també amb nens i nenes que puguin estar a la ciutat i que encara no s'hagin incorporat, que tot arribarà, però sí, en tenim moltíssimes ganes, vull dir que sí, a la que puguem, doncs camisa verda i som-hi. Doncs Gemma Aristoi, portaveu adjunta d'Esquerra Republicana a Sant Cugat, moltes gràcies per venir avui a la contraportada. A vosaltres, moltes gràcies. Gràcies. Nosaltres arribem aquí a la contraportada d'avui, moltes gràcies i fins la propera.